de mi, de mira. Molt bé. Poc a poc, molt bé. A veure si superaràs el rècord, tu. 3, 2, 1... Veus que puguis posar per sobre la mà, veus que com està, cap a l'altra. Vale? Vinga, endavant. Poc a poc, eh? Ai, aquest vermell. No me li toca. Quiere estar sobre la bola para forzar pérdidas de balón. Pots canviar els fondos? Està molt bé. Per aquells que us vulgueu apuntar al concurs, això s'ha de fer acabar, eh? Crec que està... Però molt en Jofre, jo diria. Vale, vale, vale.